Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa i la Federació de Comerç Tortosa Més, es presenta per segon any la Nòria que acompanyarà la Fira Expo Ebre dels dies 1 al 5 de maig. Per fomentar el comerç local s'ha creat una iniciativa que amb una compra superior de 20 euros en comerços locals de Tortosa i que siguen federats, adquiriràs una entrada per a la Nòria bescanviable per qualsevol dia de la fira. Sònia Rupérez, regidora de Fires, incentivava la població a consumir comerç local, ja que afegia que justament aquest comerç és la columna vertebral de l'economia de la ciutat. Es tracta d'una campanya vinculada a l'edició Expo Ebre 2024 que, com sabeu, aquest any tindrà lloc de l'1 al 5 de maig. Uns dies en els que la ciutat és pol d'atracció de visitants i que és un moment idoni per promocionar el nostre comerç local i la nostra restauració. Així, un any més, a l'entrada del parc de la Fira de Remolins s'instal·larà la gran roda de fira, una Nòria, una iniciativa plenament de la Federació de Comerç, que aquest any abandera aquesta acció. Des de l'Ajuntament fem una crida a la ciutadania a fer les seues compres al comerç local, al teixit local, i per tant dir-vos que el nostre comerç és la columna vertebral de l'economia de la ciutat i la nostra essència. Maria José Ferrer, presidenta de la Federació de Comerç de Tortosa Més, puntualitzava que la campanya amb les entrades gratuïtes començarà el dilluns dia 22 d'abril fins al 5 de maig, últim dia de la fira. Així mateix, recalcava la satisfacció dels diferents comerços de la federació per unir-se a aquesta iniciativa. Per segon any consecutiu, la Federació de Comerç de Tortosa, Serveis, Restauració, un any més col·laborem en una campanya per a la nostra ciutat, per al nostre comerç, no? Per dinamitzar, bueno, pues tota la ciutat i tot el nostre comerç. Aquesta campanya començarà el dilluns dia 22 i se farà fins al dia 5 de maig. Per compres superiors a 20 euros o als serveis, no, en consumicions superiors a 20 euros, poden demanar una entrada. Inclús m'imagino que els propis comerciants i els propis restauradors ja seran ells qui oferiran aquesta entrada, perquè ells ho tenen una campanya, pues, amb molta il·lusió i el que volen és això, no, dinamitzar la ciutat i que, bueno, pues, que sigui una època de compres i de consumicions, i clar, doncs ells el que volen és oferir aquests serveis, no?